fa l'efecte que prometre solucions és molt senzill, però per nosaltres el que compta són els fets, no les promeses. Bé, un moment. Em sembla que aquest argument és molt fàcil, perquè, segons tinc entès, també vostès van prometre... Perdonin, però jo encara no havia acabat com m'han interromput. Com anava dient, les coses són com són. Ja ho veuen. Quan arriba l'època d'eleccions, tots els partits diuen tenir la solució a tots els mals. Però, noi, quan són a dalt, quan tenen el poder, llavors resulta que tot és més difícil i complicat. Que si la crisi, que si el dèficit, que si la conjuntura, que si naps, que si cols, i tots hem d'anar fent com podem. És clar que de moment ningú no s'ha inventat encara un sistema polític millor. Almenys així podem escollir els que creiem que ho faran millor. I si després del seu període de govern no n'estem contents, no els tornem a votar i apa, al carrer. Però sempre n'hi ha que ho poden fer més bé que els altres. I d'això, precisament, els volia parlar. Perquè a les pròximes eleccions no s'equivoquin i triïn el millor. Facin-me cas i no se'n penediran. I ara, mentre s'ho rumien, els deixo amb els nois de l'Avinguda del Desastre. És per mi. La Carme ha de venir a buscar-me i em deu trucar. Jo l'agafo. És un client, l'he de dur a Saragossa. És per mi, segur. Que l'agafo jo, que és per mi. Que és per mi. Que no, l'agafo jo. L'agafo jo. L'agafo jo. L'agafo jo. Tranquils, ja me n'ocupo. Digui, sóc Antoni. Sí, senyora Mercè. Que si en Miquel i l'Alfonso són aquí. Em fa l'efecte que sí. Què diu ara? Bé, un moment, calma. Sí. Sí. Ara venim tots plegats. Ets un mal amic. Déu et castigarà algun dia. Estava plorant com una magdalena. M'ha demanat que hi anéssim de seguida. Ei, no podem abandonar una pobra dona desesperada. Deixaré una nota a la porta per si ve la Carme. Ai, sí, fills meus. M'han robat. M'han estirat dels dits la bossa amb 20.000 pessetes, just quan sortia del banc. Les pessetes, els carnets, les claus. He anat corrents a dir-ho a un guàrdia urbà. A un urbà? I m'ha contestat que les bosses s'han d'agafar fort. Tenia raó. Abans anaves pel carrer amb diners a la vista i no passava res. Abans vivíem en una societat civilitzada. Abans era jove, ja ho sabem. He presentat una denúncia, però no m'estranyaria gens que l'haguessin llançat a la paperera. És el que hauria fet jo. Ja ho veuen, abandonada de tothom. Només vostès poden ajudar-me. Què anava a dir jo? Em penso que me n'he d'anar... No! Vull presentar una queixa a les autoritats. Fills meus no tindran cor si no m'ajuden a redactar-la. Una queixa? Què hi dieu vosaltres? Home, podria ser divertit. Exigeixo que els carrers quedin nets de genteta indesitjable. Exigeixo que es prenguin mesures de seguretat ciutadana. Exigeixo... I a qui ho exigeix? No ho sé. És un problema. Què hi diuen vostès? On l'he d'enviar la queixa? A l'Ajuntament, a la Generalitat o al Govern de Madrid? Al meu entendre, al meu modest entendre, és millor no enviar cap queixa. Com que no?
La senyora Mercè ha tingut molt bona idea. Sí. I com anava dient, exigiré una mica més d'ordre. Una mica més d'ordre no faria mal a ningú. Tanta democràcia, tanta democràcia. Mà dura contra els delinqüents i els ganduls. Tots a la presó. I que s'hi quedin. Una bona pallissa i règim de pa i aigua. Bé, un moment. Potser exagera. I hi ha molt d'atur. Molta gent que voldria treballar i no pot. Joves que roben perquè la situació els hi porta. Mà dura, a fer carreteres. I si reincideixen, garrot vil. Bravo, bravo. Això és parlar. Senyora Mercè, jo ja sabia que vostè era una mica conservadora, però... És clar que sóc conservadora. M'agrada conservar les coses que estimo. Vostè no? Sóc una dona que aprecia l'ordre, les tradicions i la tranquil·litat. Sóc una dona decent. En resum, si això és ser conservador, me n'alegro. Si això és ser de dretes, doncs sóc de dretes. Això per què ho deia? És que em fan parlar i el que vull és anar per feina. Aquí tinc paper i bolígraf. Aquí he d'enviar la carta? Oi que el govern central serà més directe? El Ministeri de Seguretat Ciutadana. Segons tinc entès, no hi ha cap Ministeri de Seguretat Ciutadana. Que no n'hi ha! Quin escàndol! Ho veuen? S'ha de lluitar perquè n'hi hagi. Vull que em garanteixin que coses així no tornaran a passar. Jo voto, jo pago els meus impostos, han d'admetre la meva reclamació. Han d'acceptar la necessitat d'un ministeri de seguretat ciutadana. Molt bé, som-hi. No tinc ganes de jugar. Em vaig. Una situació com aquesta, un cas tan dramàtic i prefereixes fer-te el neutral, la polític, prefereixes abandonar la pobra senyora Mercè a la seva inquietant situació? No seràs capaç. Sou un parell d'animals. En fi, si no hi ha més remei... Un moment. Un moment. Què passa? Sento un sorollet com si algú hagués obert la porta de l'escala. Per obrir la porta es necessita clau. Jo l'he perduda. Me l'han pres. Són lladres. Tenen les meves claus, m'han seguit i ara entren a casa. No sento cap sorollet. Jo sí. Són lladres. Abans m'han robat i ara em volen matar. Tinc entès que sempre ho fan en aquest ordre. Jo també ho tinc entès. Ara sí que sento un sorollet. No deixarem que la matin, senyora Mercè. Sabrem reaccionar i actuar. Si convé, respondrem a la violència amb la violència. Deuen ser delinqüents juvenils. Tots a la presó haurien d'anar. No et justificaves abans, tu? Quina manera de canviar d'idees? Ni carn ni peix, tu. Escolta, noi... Ho he dit abans. Apolític completament. Doncs jo no. Jo d'esquerres i radical. Defensaré aquests pobres lladres víctimes d'una societat injusta que els ha estat estafant des del mateix dia que van néixer. Oh! Serà capaç d'aliar-se amb aquests criminals que ens volen assassinar. Voleu dir que és el moment per una discussió de principis? Jo abans aniria a mirar què passa. I per què hi hem d'anar? Ja entraran, si volen. Ah, no? Al rebedor hi tinc una figureta de molt de valor i que m'estimo molt. Està bé. I aniré sola. Jo vinc amb vostè. Jo també. Doncs així, jo també. No vull que es faci mal a uns pobres marginats indefensos. Vostè primera, senyora Mercè, que no sigui dit que no tenim educació. Auxili, policia! Auxili! Encara sóc jove, deixeu-me viure!
saber que juguem? Resumint, doncs, he arribat. He vist la nota que havíeu deixat a la porta. I en aquell mateix moment ha arribat un client que venia a buscar l'Alfonso. Per això, llavors, hem baixat i la porta d'aquest pis era oberta. Us l'havíeu deixat oberta. Com que hi ha confiança, hem entrat. Era el client de l'Alfonso l'home que la senyora Mercè ha sentit i l'ha fet cridar. De tota manera, canviaré el pany. I ara, fills meus, m'ajudareu a escriure la queixa. Com deia, començaré suggerint que incrementin el nombre de policies que vigilen els carrers. Després aconsellaré que siguin creats uns camps de concentració especials per delinqüents de la via pública. Després... no ho sé. Vostè què en pensa, Carme? Què més hi posaria? Carme? Miquel? Toni? M'han deixat sola. No et pots refiar de ningú. Una mica carca ens ha sortit la senyora Mercè, però em sembla que els altres no li fan gaire cas. En fi, recordem algunes de les expressions que acabem de sentir, sobretot aquelles que s'utilitzen per demanar o donar una opinió, per matisar-la o bé per resumir-la. Què hi diuen vostès? On l'he d'enviar la queixa? A l'Ajuntament, a la Generalitat o al Govern de Madrid? Al meu entendre, al meu modest entendre, és millor no enviar cap queixa. Com que no? La senyora Mercè ha tingut molt bona idea. Sí. I com anava dient, exigiré una mica més d'ordre. Bé, un moment. Potser exagera. I hi ha molt d'atur. Molta gent que voldria treballar i no pot. Joves que roben perquè la situació els hi porta. Sóc una dona que aprecia l'ordre, les tradicions i la tranquil·litat. Sóc una dona decent. En resum, si això és ser conservador, me n'alegro. Si això és ser de dretes, doncs sóc de dretes. Això per què ho deia? Com han vist, la pobra senyora Mercè vol formular una queixa i no sap a qui adreçar-la. I és que tothom sap que existeix la Generalitat a Catalunya, l'Ajuntament al poble o a la ciutat i un govern central a Madrid. Però no sempre es coneix prou bé què són i què representen aquestes institucions. Per això hem pensat que aniria bé que donéssim un ràpid cop d'ull a la institució més important de Catalunya, la Generalitat, per veure si d'aquesta manera la podíem conèixer una mica millor. L'organització política de Catalunya està regulada per un marc legal específic, l'Estatut d'Autonomia. L'actual estatut va ser promulgat com a llei orgànica el 18 de desembre de 1979, després d'haver estat aprovat per referèndum el 25 d'octubre d'aquell mateix any, i després d'una campanya popular que havia tingut el seu punt culminant a la gegantesca manifestació de l'11 de setembre de 1977, la manifestació més gran, la que va aplegar més gent de tota la història de Catalunya. L'Estatut que es va aprovar 2 anys més tard no recollia, però, tots els continguts de l'avantprojecte elaborat pels partits catalans i era el producte d'una difícil negociació al Congrés i al Senat. Per alguns, la capacitat d'autogovern i d'autonomia real quedava per dessota de l'Estatut de 1932, aquell que s'havia aprovat poc després de la proclamació de la República i que el general Franco va derogar en acabar la guerra. Fos com fos, i malgrat les evidents diferències entre aquests dos estatuts pel que fa a les competències reals de les institucions catalanes, tots dos són el resultat d'una mateixa aspiració del poble català, recuperar l'autogovern que li havia estat arrabassat per les armes el 1714 primer i el 1939, molts anys més tard. Un autogovern que l'Estatut actual fixa en una primera institució, la Generalitat.
Estic segur que si algú els preguntés què és ara la Generalitat, tots vostès sabrien explicar-li, poc o molt, alguna cosa. Però el que potser no sap tothom és que com a òrgan de govern, la Generalitat té uns antecedents antiquíssims que caldria anar a buscar a mitjan segle XIV, quan el rei Pere IV el Cerimoniós va formar una comissió permanent de les Corts Catalanes per controlar i fiscalitzar el que ara anomenaríem despesa pública. Naturalment, la Generalitat de llavors tenia poques coses a veure amb la Generalitat d'ara, cosa ben natural si tenim present que l'organització política i social d'aquells temps també era molt diferent. Però en els moments històrics en què Catalunya ha recuperat les seves llibertats, la Generalitat ha tornat a ser l'eix de la nostra forma de govern. La Generalitat actual és integrada per 3 institucions fonamentals: el Parlament, la Presidència de la Generalitat i el Consell Executiu o Govern. La primera d'aquestes institucions, el Parlament, és el canal a través del qual els ciutadans de Catalunya decidim com volem ser governats. La seva funció consisteix a legislar, a aprovar els pressupostos i a controlar l'acció del govern. El Parlament s'elegeix per un termini de 4 anys, per sufragi universal. Representa, per tant, el poble de Catalunya, a través dels diversos grups i partits polítics que participen voluntàriament a les eleccions. I el Parlament també és l'encarregat d'elegir, d'entre els seus membres, el president de la Generalitat, el qual, al seu torn, designa els membres del seu Consell Executiu. La Generalitat, però, no té competències exclusives en tots els terrenys i la seva actuació dins el territori de Catalunya queda circumscrita al marc que estableixen la Constitució i l'Estatut. La senyora Mercè, per exemple, si volia posar una denúncia, havia d'acudir a una comissaria de policia, sobre les quals la Generalitat no té competències. Però això sí, com a ciutadana, té dret a fer sentir la seva opinió respecte a la seguretat ciutadana, igual que l'Alfonso té dret a fer sentir la seva sobre l'atur. Problemes greus que, com tants d'altres, afecten el teixit social d'un poble i que el poble, mitjançant les seves institucions, ha de saber resoldre. Perquè, en definitiva, i encara que a vegades sigui difícil de fer-la sentir, l'última paraula sempre la té el poble. Oi que sí? Fins aviat.